Sortida, una de ellas sortida que hace tercera carrera, primera posición del Big News, seguit de Ferrer de Chete. Atención, el caballo número 4, va a su distancia en esta tercera carrera. Por favor, vamos al 55. Lluita per aquesta primera posició. Es recorda Big News, ara agafa el cap del cel de Seguir, atención el caballo número 3, Tormenta, ha sido distanciado en esta tercera carrera. The horse number 3, Tormenta, has been qualified. Cap i cor de cursa, aquesta tercera. Cap i Riera, Samoneta, que comanda amb darrere Chete. Seguida per Quimi, més darrere Oliver Monzón, de Solopont. Més darrere queda tirant el Miquel Winterflau. Coste Frit i tanca el Peloton Tracy Finali. Primera posició, se destaca comandant d'aquesta carrera Chete. Seguida més darrere per Quimi i Oliver Monzón, lluiten aquesta segona posició. Més darrere aquest Peloton. Per Finali, Winterflau, Coste Frit i tanca el Tracy Finali. Primera posició en aquesta recta del front de tribunes per a sud del de Chete, per Samoneta, que controla còmodament aquesta tercera carrera. Segona posició per Quimi, tercera per Oliver Monzón, de quarta per Lluís Canara, Ronda Clau, interior i exterior, Carlo Michó, i darrere intentant passar contra el Frit i per fort exterior, Finali. I centrant-se de la última volta, Lap. Iniziale ja aquesta darrera volta, primera posició, Pantur carrer de Chete. Segona és per Big News, que va emanar per Mercè Blanc, seguit per Oliver Monzón. La tercera ja la lluita amb Winterflau i Tracy Finali. Més endarrere, la vista descomptada de Coste Frit i tanca Tirano. Primera posició, sempre comandant, un carrer de Chete, que entrarà a la darrera curva, còmodament, comandant aquesta tercera. Ara és per Oliver Monzón. Atenció, el cavall del número 9, i compta i brina, i canviat aquesta tercera carrera. Recta d'arribada, cervesa HB.